El dia 1 de maig a Figueres és dia de fires. El Casino Menestrel et convida a passejar pel centre de la ciutat. Dibuix, pintura, col·leccionisme, brocanters, alimentació, artesania, vidre, mercat... I el 3 de maig a la plaça Catalunya, 33a Fira del Llibre Vell, de 9 del matí a 8 del vespre. Les fires es viuen amb el Casino Menestrel.